El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha anunciat que demanarà al govern central una convocatòria específica perquè el sector agroalimentari pugui optar al Fons de Recuperació de la Unió Europea a través de projectes de modernització, digitalització, aprofitament sostenible de recursos i innovació que afermen la seva competitivitat i la rendibilitat en tota la seva cadena de valor. Així ho ha traslladat en la reunió de treball que ha acompanyat per la consellera d'Agricultura, Desenvolupament Rural, Emergència Climàtica i Transició Ecològica, Mireia Mollà, ha mantingut en el Palau de la Generalitat amb diferents representants del sector agroalimentari i en la qual han sigut presents des de les organitzacions agràries fins a les entitats que agrupen operadors comercials, tant de caràcter cooperatiu com privat. El sector agroalimentari valencià és fonamental per a la nostra economia durant la pandèmia i en la postpandèmia. És un sector que ens va ajudar decisivament a eixir de la crisi passada, la crisi financera, i ara ens ajudarà a eixir de la crisi postpandèmica. Però en qualsevol cas, per això necessita també el suport dels fons europeus i per això demanem que el Ministeri d'Indústria li doni una especificitat també en la manera de donar-li suport al sector. La Generalitat traslladarà al govern d'Espanya una petició formal perquè realitzi una manifestació d'interès en favor del sector agropecuari i agroindustrial, a fi que siga considerat com a col·lectiu estratègic per a la recuperació i pugui rebre el suport econòmic necessari per a desenvolupar projectes d'envergadura que permeten, d'una banda, la seva plena modernització i, d'altra banda, repercutisquen en benefici del conjunt de la societat valenciana. Com a productors, el que hem demanat en primer lloc és que, veient que el Ministeri d'Agricultura és la que menys dotació econòmica té, doncs que altres ministeris al final aporten també projectes i inversió al sector agro. I també hem demanat una línia clara de millora de les nostres explotacions, igual agrícoles com ramaderes. Indiscutiblement són molts milions els que van a vindre en aquest projecte de recuperació econòmica. Creiem que la Comunitat Valenciana té que aprofitar l'oportunitat de lograr el màxim número de diners en fons. Crec que la modernització de les instal·lacions hidràuliques és essencial. La recuperació d'aigües i caudals per a l'Albufera. Crec que és necessari modernitzar i digitalitzar el sector agroalimentari i el sector productor. Des del sector anem a participar, sobretot en medides mitjambientals, solucionar el problema de residus d'aigües en tot el que és digitalització i un tema molt important en el tema de producció a partir d'energia solar per a reutilització en les empreses. La reunión es muy interesante, puesto que los fondos europeos que van a venir necesitamos que de alguna manera reviertan en el sector para ayudar a que el sector se modernice y sea capaz de ser competitivo y afrontar los nuevos retos. En estas circunstancias que hemos vivido durante la pandemia se ha demostrado que el sector es imprescindible, la alimentación es imprescindible y lo ha demostrado que ha sido capaz de suministrar alimentos de una manera eficiente. Y bueno, desde la perspectiva de AINIA Centro Tecnológico, pues entendemos que tiene que ser una verdadera oportunidad, ¿no?, de transformar el sector fundamentalmente en el eje de la transición digital, de la transición verde y también de la generación de conocimiento, de aportación de valor a través de la I+D+I a las empresas y también de la formación. Con lo cual, bueno, yo entiendo que es importante ahora que consolidemos un gran proyecto estratégico PERTE de la industria de la agroalimentación. El sector agroalimentari és el tercer més important d'Espanya i un dels més importants d'Europa, ja que representa el 9,4% de l'economia valenciana, amb un pes del voltant de 1.000 milions d'euros i aglutina el 12,6% de l'ocupació.